Bon dia. La veritat, són 7:15 del matí. L'únic que he fet ha sigut estar amb el mòbil al llit. Fatal, la veritat. I avui serà un dia mitjanament productiu. És diumenge i tenim moltes coses a fer que us porto amb mi a la meva rutina de diumenge quan em quedo a casa. Espero que el meu careto millori durant el vídeo. Aquest diumenge vaig decidir començar el dia estirant el meu cos i amb una meditació. No us penseu que això és el que faig cada dia, ni molt menys, però sí que és un bon hàbit que tots hauríem de fer per preparar una conscienciació del cos i d'un mateix abans que qualsevol cosa. Ser una mica conscients. No sé, m'agrada pensar que el primer que faig al dia és per mi. Per això també faig les coses de sempre, que això sí que no m'agrada sortir de casa sense haver-ho fet, que és l'skincare i endreçar l'espai. Si heu vist el meu vídeo de posar ordre a la meva vida, i si no ho heu fet, us recomano que ho feu perquè és molt interessant, per endreçar el món interior cal tenir endreçat el món exterior. Així que aprofito també per obrir la finestra i ventilar, que corri l'aire una mica. Em vesteixo, com veieu, amb moltes capes, primer amb uns leggings i després el xandall a sobre, ja que avui feia molt fred i aquest dia tenia pensat anar al gimnàs i anar al mercat. Com ja he dit, faig el llit i endreço mínimament, però és que sobretot el pas de fer el llit és super indispensable i surto a que em toqui una mica el solet perquè m'agrada moltíssim aprofitar els dies d'hivern que fa aquesta mica de solet que escalfa per compensar el fred i la vitamina D va molt bé per estar més positives i estar més alegres, així que us ho recomano molt també. Vale, flors, doncs som a la cuina i ens farem l'esmorzar. És que no és un esmorzar, és com mentre faig jornaling els matins. Normalment m'agrada beure cafè, però és que ara també 0 d'agost i toquen les vitamines. A l'hivern em baixen moltíssim les defenses, llavors m'he de prendre les vitamines i ens farem un suc perquè no tinc gana encara. Després ja esmorzarem. I ara doncs amb el meu suquet farem una mica journaling per començar el dematí amb bon peu. Teniu totes les plantilles al meu Insta i al meu TikTok i a Pinterest i a tots aquests llocs. És que és com que m'agrada molt fer journaling al matí. És una cosa que entre la setmana intento fer però a vegades tinc son i no tinc temps al matí. Perquè és com que em fa començar el dia com molt més present, saps? Com sent molt més conscient del que vull aconseguir durant el dia, del que vull fer, del que em ve de gust, del que no. I d'altra manera, és com que ho sé, però com que no ho he deixat en escrit, costa moltíssim. I no sé, us recomano que ho proveu. Jo avui estaré fent un journaling llarguet perquè és diumenge i així aprofito per revisar la setmana i això. Tinc pensat fer un vídeo de la meva rutina de journaling, però més o menys el que m'agrada fer quan hi vull dedicar més temps és una plantilla base. Com sempre, teniu totes aquestes coses a Insta i a Pinterest. Primer, expresso com estic i com em sento. Depenent del dia, parlo del que he fet o del que estic sentint últimament. Les preguntes que em faig quan vull seguir una rutina i quan m'escric al matí són aquestes. M'agrada preguntar-me què puc fer per sentir-me millor durant el dia, per centrar-me, i marcar-me uns objectius clars que marquin un dia positiu. Saber com vols començar el dia i el que vols aconseguir et pot ajudar a aconseguir-ho. La típica frase de com vols trobar el camí si no coneixes cap on vols anar? I per últim, agraeixo les petites coses de la vida. Això m'ajuda a ser una mica més conscient de les coses positives i preveu que davant que el dia no pugui sortir com jo vull, pugui valorar els bons moments i estar tranquil·la que sempre hi ha coses bones. Val, doncs mira, al final he esmorzat amb ma mare i no ho he gravat, soc dolentíssima, però bueno, ara el que farem serà anirem al mercat. Avui és un dia que ha glaçat moltíssim, va molt fred, així que abriguem-nos bé. Mira, mama, fem la fotosíntesi? Directe als ulls. Fem la fotosíntesi.
Al meu poble fan mercat el diumenge i com amb el solet del dia sempre anem a mirar i a fer la compra de la setmana. Tenir-ho com a horari va molt bé per poder-te organitzar durant la setmana i tenir-ho tot a punt. A més, també aprofitem per mirar roba, perquè hi ha paradetes de roba vintage i a super bon preu. Déu meu, quin fred. Ara em veus que el meu nòvio ens anem al gym. No sé què m'he d'enduguets tardíssim i com vagi tard em matarà. He d'agafar tovalloles, xancletes, un venedor perquè hi ha piscina. No sé què més he d'agafar. I em volia fer un cafè. Me'l posaré en aquest pot que tinc de Starbucks i ja està. Arribo al gimnàs i em canvio de roba, ja que dins fa molta calor i a fora feia molta rasca. Deixo les coses, em preparo i anem a entrenar. Guapo. No. Sí. Després vam anar una estona a la piscina i vam tornar cap a casa, que ja era quasi bé l'hora de dinar. Desfaig la bossa del gimnàs i avui la meva mare havia cuinat, així que jo no vaig haver de fer res més. Hola, Neula! Hola, preciosa! Recordatori que prengueu molt el solet i molta vitamina D. Mentrestant, aprofitaré per llegir una mica el solet. Estic rebentada. Acabo de tornar del gym i... Uau, quina son. Estava prenent el solet perquè avui ha fet molt de fred i aquestes estonetes m'encanta prendre-les aquí el solet i després ara aniré a dinar. Així que em sembla que despedeixo la rutina aquí. Espero que us hagi agradat. Ens veiem molt aviat amb un altre vídeo i... Adeu!